I aquesta comunió existeix i vibra, i els maduixots ho diuen, no? Dius que ens encanta aquesta plaça perquè és una plaça, diguem, talismà per nosaltres, però sobretot per la gran acollida, no? Tot el que té a veure amb les diferents espectacles dels concerts, ens estem movent 1.200, estem parlant ara tant, doncs, diguem, amb Montgrins, com estem parlant, doncs, en Deprius, amb el Cor Harmonia, i, bueno, té molt positiu també. A Calella hi ha molt moviment cultural dins d'aquest gruix que tenim de forces entitats que aposten, doncs, per la cultura del nostre país, però sí que nosaltres defensaríem, tal com portem en el nostre programa electoral, que la Fira i la Festa Major, doncs, anessin separades, no? Perquè sí que és veritat que en alguns moments, doncs, de festa la plaça de l'Ajuntament no acabava d'estar del tot plena, i és una cosa normal perquè tenim la meitat de la ciutadania que està a la Fira i no pot estar tot arreu, no? Cal repensar les coses. Potser tornar a aquella vella idea de les festes majors populars, de crear una comissió de festes ben oberta que permeti l'arribada de noves idees o l'arribada de noves formes de fer seria una aportació interessant. Gastar-nos 50.000 euros en una carpa igual no és coherent i la podrien gastar en esdeveniments, això ho podrien gastar en continguts, si ho fessin tot això una altra vegada, en un altre lloc. És un tema per discutir. Jo sé que no és massa popular. Hem tingut la sort de tornar a fer la campanya de barraques responsables o festa responsable amb la paradeta del PIT, del programa intermunicipal de drogodependències, on s'ha fet campanya i prevenció parlant del consum d'alcohol, que era millor reduir-lo, també parlàvem de sexualitat. I en quant al punt lila, crec que aquest any al tindre molt més material que l'any passat ha anat molt més bé, la gent s'ha apropat moltíssim a demanar informació. Ens agradaria una festa major més participativa, d'integració, que hi hagués una relació bidireccional, diguéssim, entre les entitats, entre la institució i el poble. Nosaltres no contemplem que sigui una institucional, no contemplem que el pregó sigui d'aquesta manera tan protocolària, tan institucional, que es faci referència a l'il·lustríssima senyora alcaldessa en tot moment. Festa major és poble, llavors la festa és gràcies al poble i per ell. Contentes del punt lila que s'ha fet aquest any, considerem que s'ha treballat molt més en xarxa, molt més organitzat i estem contentes, fins i tot situat a diferents punts del poble, aquí i a l'Ajuntament. Llavors en aquest sentit estem molt contentes. Dir per contra que no estem contentes de que totes les actuacions de la festa major han sigut de grups d'homes. No encontramos muy adecuado que tanto el Ayuntamiento como el Gegants llevaran símbolos partidistas, ya tanto porque en esta feria también, bueno, en la Festa Mayor también van niños jóvenes muy pequeños y también van padres y niños que no son independentistas. Entonces entendemos que adoctrinarlos ya desde pequeños a que vean que los Gegants y que el Ayuntamiento, que es la casa de todos, esté vestido con símbolos partidistas, pues no lo entendemos.